Endavant. Seu. Què hi faig jo aquí? Vull sortir. Segur. Però primer has d'explicar-me què has estat fent aquests darrers mesos. Què vols dir? Com has fet servir les teves habilitats? Què en saps, tu? T'has somrigut, li agrades. Segur. Tio, prova-ho, que has de perdre. I què vols que faci? La convido a una copa, és cambrera. No sé, tio, és un compliment. Mira, mira, però mira quin cul! Paio, ets un geni. Segur que li encanta si li dic: nena, mou aquest culet tan bonic que tens, que m'agrada molt. Ah, t'has sentit? Aquesta tia vol rotllo, t'ho dic jo. Series tan amable de donar-me tots els diners que portes a la cartera? És el mínim que pots fer, no creus? Ja pots parlar. Què m'has fet? T'he fet una pregunta. Oh, m'ho regales? I ella? La Laura? No n'estic segur. Parla amb ella. Per què? Perquè jo t'ho demano. Esclar. Què vols saber? A la gent li agrada fer-me cas. Doncs mira que bé, felicitats. Ja has vist com els teus amics s'han marxat només que els hi he demanat. I realment creus que els ha agradat? Nois! Adiós, Laura! Us sembla bé si marxem? Aquest local ja no és el que era, deixen entrar qualsevol. No te'n vagis. No em segueixis, sisplau. Llavors vaig tenir un accident i... Jo també vaig tenir un accident. I va ser llavors com van aparèixer els poders. Em permet la nit, senyora? Bona nit, Òscar. Laura, què fas aquí? Qui és, Cuqui? Sóc la seva tentació i el seu pitjor malson. És a dir, la seva dona. Així que millor que marxis, bonica. Cuqui. Deliciós, ja pot servir, gràcies. Senyora, em sap greu, però aquí no es pot fumar. Qui està fumant? D'això... Vens molt per aquí? Tot el repertori tòpic del ligon de discoteca. Que jo no sóc... Ah, no? Com t'ho diria? Em puc treure un títol universitari fent que tots els professors em posin matrícula d'honor. Però no hauré après res. Ho entens, ara? De què serviria? No som lliures. Què vols dir? De qui parles? Nosaltres podem controlar persones més febles, però de la mateixa manera que jo et puc controlar tu, sempre hi haurà algú altre que ens controlarà a nosaltres. Ella m'ho dia. I què esperes? Avui ja ens ho podem explicar tot, doncs. Heu sentit parlar de l'entrellaçament quàntic? Com? Ni idea. També li diuen l'efecte de Déu, que apropiat.